És que s'ha d'anul·lar. És que hi ha més que dubtes raonables al voltant d'això. Bé, el senyor Toni Castejón és delegat sindical de Comissions Obreres, el senyor David Miquel ho és de SPC, del Sindicat de Policia de Catalunya, el senyor Valentí Anadón ho és de la UGT, Mossos d'Esquadra en definitiva. No sé si cal que diguin res, la Pilar ha parlat en nom de vostès, ho ha dit tot. Gràcies per venir. S'ha convertit en el seu advocat defensor, passi el que passi, arran d'aquell cas, i per tant, vostès què li han de dir? El que han de dir. Coincideixo plenament amb el que ha dit la Pilar. Només faltaria. Coincideixo plenament. Perquè estic informada. Si més no, aportar matisos que nosaltres, el Sindicat de Policies de Catalunya, considerem importants. Primer, hi ha una denúncia d'una ciutadana on diu que el senyor Lucien li va oferir cèntims per fer un testimoni fals. I aquesta persona no només no va acceptar aquest joc, sinó que ho va denunciar. Això va ser obviat, també. I no es va tenir en compte. Hi ha dos informes mèdics, un de la visita de Pere Camps i un altre que es va fer posteriorment en un hospital on es determina que les lesions d'aquesta persona no eren de gravetat. Única i exclusivament tenia 2 morats, fruit de la resistència que va oposar a la detenció. Estem parlant d'una persona hemofílica, nosaltres ens hem posat en contacte amb facultatius i tothom ens ha dit el mateix, que una persona hemofílica en qüestió d'un parell d'hores ja té el morat. Va sortir a les 15 hores de la detenció de les Corts i no presentava el quadre clínic que posteriorment es va presentar. El que sí tinc molt clar és que hi ha una senyora que s'ofereix i accepta 500 euros per muntar un testimoni fals. No tinc cap mena de garantia que no ho hagi repetit amb el cas del Lucien, que és amb el cas que ens ocupa, del Romà, i davant d'aquesta evidència nosaltres considerem que la sentència és injusta envers els meus companys, que són uns excel·lents professionals. Els enviaven a la presó, és que la sentència de quants anys? Els envien a la presó. Una barbaritat. Envien a la presó policies que es dediquen a perseguir delinqüents perillosos, és que estem parlant d'això. Bé, però una cosa és el que diu la sentència, una altra cosa és el que ha de revisar ara el Suprem. Una altra cosa és que la Fiscalia ha reclamat aquest vídeo, Maica. Sí. Però també una altra cosa és que el dret processal, tal com l'explicava escèpticament el professor Queralt, no permet l'entrada... No moguis el cap, Pilar. No, perquè hi ha alguna... Explica-ho tu, Maica, hi ha alguna possibilitat. No, però ja ho ha dit ell també. Però, un moment, ja ho ha dit el professor Queralt, per això. Ja ho ha dit. Hi ha alguna possibilitat. La possibilitat primera és que... Digues tu. No, i a més, no hem d'oblidar una cosa. Aquests 5 agents, el dia 25 estaran representats al Suprem per 4 letrats de primer ordre d'aquest país. O sigui, el senyor Cristóbal Martel, Javier Selva, Josep Lluís Florença i Juan Córdoba. Tots 4 han redactat uns recursos que estan molt ben fonamentats. O sigui, que independentment de tot això, el Suprem es escoltarà i decidirà. O sigui, que no ens avancem en el que pugui passar el dia 25. D'altra banda, independentment i en paral·lel amb això, que això el 25 passarà, i evidentment els senyors del Suprem no viuen en unes gàbies de vidre aliens a tot el que passa. Els senyors del Suprem llegeixen els diaris, miren la televisió i saben que aquesta senyora, que és la testimoni, és més, els recursos dels letrats es fonamenten bàsicament en dir la desproporció que hi ha en què el testimoni de la senyora Ana Maria sigui crucial quan d'altres testimonis en aquell judici van dir, des de la mateixa distància, van descriure altres fets i no se'ls va tenir en compte. I els advocats qüestionen aquesta desproporció quan, ja es va dir, la senyora Maria és íntima amiga de Lucien, no ho ha descobert, Método 3 ja se sabia, i la senyora Maria odia visceralment els Mossos, ja se sabia, tampoc ho ha descobert Método 3. S'ha reconfirmat alguna cosa que ja se sabia i que en el recurs hi consta. Per tant, el dia 25 es sabrà què passa allà. I ara sabem que és subornable. I a més, ara sabem que és subornable. La Fiscalia, el que va fer ahir, van veure les imatges i van dir, escolteu, nosaltres vam demanar presó, més de 7 anys fins i tot, anem a veure, Método 3, tu, a part d'aquest vídeo de 5 minuts, tens un màster, sí, tinc 5 hores gairebé. Tinc 5 hores de totes les converses que el detectiu privat va tindre amb l'Anna Maria. Dóna-me-les, que me les miraré bé, i a la que trobi mínima sospita de que pugui dubtar del testimoni que va fer ella en el cas Lucien, la crido a investigar, la crido per declarar, i això ja veurem, perquè si ella obre unes diligències a la Fiscalia i la interroga, doncs després la Fiscalia pot considerar que ha de demanar aquesta informació, l'ha d'enviar a la Fiscalia del Suprem abans del 25, perquè ho consideri. Això no interromp el procés del Suprem, però la Fiscalia pot estar
el fiscal del Suprem, els fiscals que li toquin al Suprem aquesta vista, poden estar informat, més enllà de veure la televisió i llegir els diaris, de que això ha passat i que els seus companys de Barcelona estan interrogant aquesta dona perquè tenen dubtes i perquè s'aclari, vostè és o no és? Va mentir, i que ella s'expliqui. És que nosaltres tenim seriosos dubtes fins i tot de que estigués present en el moment de la detenció, perquè la detenció es produeix al carrer. Quina casualitat que aquesta senyora també ho va veure davant de les evidències que hem vist, doncs tenim dubtes, no? De tota manera, i perquè tothom ho entengui, el Sapugeter ho tenim molt clar. El senyor Carab, el catedràtic, ja ens ha explicat una mica els intríngulis processals tècnics, però la gent ha de saber que per sobre de la legalitat està la justícia, i aquest és un tema, evidentment, de justícia material. I més enllà no, però la justícia té també uns mecanismes que van després, no? Vull dir, això és un procediment per tal com està la situació ara, la qual cosa no vol dir que no hi hagi mecanismes complementaris que, en el supòsit que el Tribunal Suprem es ratifiqués, poguessin... Però n'hi ha uns altres, vull dir que la justícia no acaba, en el Suprem acabaria un procediment de la justícia sobre aquest cas. N'hi ha d'altres. Hi ha vegades que són coses evidents. Qualsevol que vegi aquest vídeo queda molt clar com és aquesta senyora. És a dir, indiferentment de que se li hagi proposat un delicte a posteriori, queda molt clar quina és la seva actitud, com veu els Mossos i el que va passar. Aquesta sentència va fer molt de mal al cos de Mossos d'Esquadra, molt. La imatge s'ha deteriorat molt i sobretot que als Mossos provoca una sensació d'indefensió brutal de que qualsevol et pot vindre, et pot denunciar i abans es creuran a qualsevol que al mosso. I així no es pot treballar. Això és el que la gent ha de tindre claríssim, no es pot treballar així. Perquè qualsevol vegada que fas una detenció, que fas alguna cosa, saps que poden denunciar i ja veurem com acaba. Efectivament, coincideixo amb els meus companys. El problema de fons, independentment del que ha passat en aquest cas concret, és un altre. És que abans hi havia un principi processal molt clar, que era la presumpció de veracitat dels agents. I no sabem per què, arran d'aquest procés de desafecció que sembla que hi ha en contra del cos dels Mossos, ens trobem que el policia ha d'anar a judici a donar explicacions per fer la seva tasca, la seva feina en total normalitat. Fins i tot, en aquest cas en concret, que estem parlant de 5 professionals amb una fulla de servei impecable i amb una persona que s'ha demostrat que està disposada a mentir i que per 500 euros està disposada a enviar a la presó a les professionals. Teniu la impressió vosaltres que davant d'una situació d'igualtat el normal és que l'autoritat tingués més pes? Hauria de ser així. Hauria de ser així. Si més no, que no estiguem... La pràctica diària es diu que... Però és que en el cas del judici aquest que vaig seguir força de prop, no només no hi havia una situació d'igualtat, és que es va negar tota possibilitat de defensa als Mossos. No, per exemple... Tot el pes va ser el xilè i fins i tot recordo haver llegit una cosa tan absurda com és creïble el senyor Lucián perquè és estranger i ha vingut expressament aquí quan hi havia una indemnització econòmica al darrere. És que era una cosa... Diu que de fet ha cobrat ja i està al seu país gaudint de 18.000 euros. Però és que hi ha que dir una cosa. En el moment del procés, la indemnització que rep aquest senyor és en concepte, hi ha que mirar la sentència i ho explica clarament, perquè fruit d'això va perdre la seva feina. En cap cas queda acreditat a la sala que treballés. És simplement ell que diu que ha perdut la seva feina, no aporta cap documentació. És que és tot un seguit de coses. Vostès, en vista que havien passat totes aquestes coses, van contractar aquesta agència com a sindicats? Jo no he contractat... Van ser els propis Mossos qui van contactar la defensa, sí? Els propis Mossos, els propis agents. No, els propis agents. Els propis agents van contactar amb l'agència. Els propis agents. Qui va contractar l'agència Método 3 ho desconec. Sí, ho dic jo, els propis agents. De tota manera, permeti'm que ara tibi una mica del fil d'una cosa que també apuntava el senyor Caralba aquest matí en aquest programa, com vostès han pogut seguir. Esclar, que per un intent de major garantia de la defensa, de la imatge de les persones condemnades en primera instància a l'espera de revisió, però també del cos, d'un cos de policia, s'hagi d'anar a buscar una agència de detectius privats, vostès ho consideren lògic?